Jo representaré un espectacle que es diu Pianissimo Circus, concert per a pallassa i piano. El títol ja és una mica explícit, ja dona alguna pista de per on anirà. És un espectacle còmic i poètic i fent servir el llenguatge del clown i la música en directe. Una mica la idea de Libèl·lula és ensenyar les coses que he fet en el taller. I bàsicament és anar mostrant mica en mica allò que han creat les meves mans. No? Que de fet, si no ho hagués creat jo i ho hagués donat a algú perquè m'ho fes, perdria una mica l'essència de l'espectacle. I a mi m'agrada que tinguin aquest to personal. No? Libèl·lula, m'abstindré de donar la meva opinió al respecte. Però de bona fusta els diré que farem tot el possible perquè passin una estoneta agradable. Representarem Momo, una versió lliure d'en Michael Ende, que estem voltant per tot Catalunya i Espanya i ara tenim l'oportunitat una altra vegada de veure-la. És una obra doncs, que parla del temps que ens prenen i que ens roben. Parece que te gusta este sitio abandonado. Pero bueno, dos amigos que antes se llevaban bien y ahora no se pueden ver, ¿y por qué? ¡Quiero que construyan un acuario! ¡Cuanto mayor, mejor! Us convido a venir al teatre. Veniu, veureu el teatre de casa, el de prop. Doncs això, que veniu aquí i veureu el que fem a prop, eh? O veniu a prop i veureu el que fem aquí. Ara és la teva.